La part que ara estic modelant és una part com entremig de la lleugeresa creativa i la rigidesa de l'anatomia de l'animal. En aquest cas és un lleó, llavors em baso en imatges de la musculatura i de l'estructura òssia de l'animal i segons això també d'una manera intuïtiva li vaig donant un caràcter a la figura. Llavors, a mesura que va avançant l'escultura i es van fent els acabats, ja m'estic imaginant com serà la melena, quina forma tindrà. Em noto com amb la llibertat de donar-hi l'expressió que jo vull, però alhora sí que em van comentar que volien que tingués la boca oberta, també que fos portat per dues persones, per això hi faig com una entrada al davant i una entrada al darrere, el que representaran les quatre potes dels portadors, que també són les del lleó, que alhora també em serveixen per tenir una mica de guió i alhora que la figura no sigui només meva com a obra, no sigui una creació meva, sinó que sigui una creació de tota la colla, perquè en el fons és l'essència de la imatgeria festiva. L'escultura és de les parts en les que em sento més viu, el fet de tocar la terra, tocar aquest material i alhora que des d'aquí, des de les meves mans em pugui expressar en una figura. No sé, em dona com una energia especial. Possiblement o què? Sí? Doncs hem, diguéssim, gairebé acabat. Ens falta una de les coses més importants, no? Veure ballar aquesta figura que augmenta aquest seguici festiu de Torredembarra. Moltíssimes gràcies a tothom per haver-nos acompanyat avui, per ser en aquest acte tan important avui per Torredembarra, per la torre. Aquí dins hi ha gent, però ara, mirant per aquí, per la finestreta, la plaça, Déu-n'hi-do la gentada que hi ha. Per tant, anem tots a agafar posició per veure com balla el lleó de Torredembarra, farem la benedicció i després veurem el primer ball del lleó. Gràcies per acompanyar-nos.
El nostre auxili és el nom del Senyor, que el Senyor sigui amb vosaltres. Preguem. Ó Déu, vos heu volgut que el vostre fill es quedés enmig nostre en el sagrament de l'Eucaristia. Ell és veritablement el lleó de la tribu de Judà, tal com profetitza el llibre del Gènesi i apareix al llibre de l'Apocalipsi. Concediu la vostra benedicció a aquest lleó de Corpus que hem preparat per tal que balli en honor del Santíssim Sacrament i de Santa Rosalia, patrona nostra. Beneïu aquells que l'han creat, aquells que el faran ballar de generació en generació i aquells que el contemplarem pels nostres carrers i places. Que la seva presència enmig nostre sigui un signe d'alegria i de pau i que ens mogui a l'adoració al Santíssim Sacrament i a la devoció a Santa Rosalia de Palerm, la nostra patrona. Ja que ens heu fet el do de tastar en aquest món l'alegria del cel, concediu al vostre poble de Torredembarra, amb la intercessió de la Mare de Déu, de Sant Pere, de Santa Rosalia, de Sant Adrià i de Sant Marc Evangelista, representats simbòlicament com un lleó, de poder avançar sempre pels camins de la justícia, de l'amor i de la pau. Us ho demanem per Crist, Senyor nostre. Amén. Vine. Visca Santa Rosalia! Visca!
Visca Santa Rosalia! Visca! Sí, podemos tener Es como una gran bola de fuego. Es como una gran bola de fuego.
Ja,